L'Ajuntament i els empresaris del Port de Maó han signat un acord que inclou algunes de les mesures que demanaven per un projecte que consideren que no s'ha posat en marxa dins el termini ni en la forma adequats. La gente hace un esfuerzo muy grande económico con ser emprendedor, apostar, creer y todo lo demás, y eso desde las fuerzas políticas tienen que entender ustedes que eso es fundamental, que a esta gente no se le puede quitar la ilusión nunca. Segurament ens ha faltat informar millor de quina era la voluntat i la intenció de l'Ajuntament, de quina era la proposta. Segurament hauríem d'haver fet més feina prèvia i hem de reconèixer també que vam valorar tota una sèrie de factors, però que no en vam valorar uns altres. Així, el port serà de doble sentit de circulació des de la Colàrsega fins a la costa d'en Reinés i només es manté el sentit únic des d'aquest tram fins a la costa de Calafiguera, que a partir d'ara serà de ponent a llevant. Això sí, es manté el sentit de baixada de la costa de Corea, la part alta de la ciutat. El sentit únic de circulació es tornarà a aplicar a partir del mes d'octubre, moment en què les obres del segon ascensor del port haurien d'haver acabat.